Passaven uns minuts de les 8 de la tarda i la plaça de Sant Pere era a vessar. Gairebé un miler de persones van voler assistir a l'acte organitzat per l'Ajuntament de Berga del 18è aniversari de la proclamació de la Patum com a obra mestra del patrimoni oral i immaterial de la humanitat per la UNESCO. Neguit, sorpresa i fred, ja que la temperatura en aquella hora era força baixa. L'acte va començar amb una peça musical de la cobla Berga Jove i tot seguit va iniciar-se l'acte protocolari conduït pel periodista Xavi Rossinyol. Es van nomenar a les tres persones que enguany van estar reconegudes dins del cicle Vides de Patum: Emília Rodríguez, Ton Elias i Ramon Vilalta, que no va poder assistir-hi. Tant Rodríguez com Elias van agrair a l'Ajuntament de Berga i als patumaires aquesta distinció que arriba després de tota una vida dedicada a la festa. Però jo crec que sóc tan mereixedora d'aquest homenatge com la majoria de persones que sou aquí a la plaça. Per tots vosaltres, una forta i gran abraçada i per molts anys. És el premi que t'has donat, sinó la gent que has tingut al costat. Perquè jo, des de petit, he tingut una colla de companys que per això sóc aquí. Perquè han sabut entendre que els canvis de la Patum han de ser-hi cada any, perquè no hi ha cap Patum igual, cap. Tot seguit, Carmen Polo i Vives, la persona que va ser la representant de la candidatura de la Patum a la proclamació de la UNESCO que es va fer a París ara fa 18 anys, va recordar que la UNESCO va definir la Patum com un extraordinari document d'expressió popular i un veritable tresor artístic. La Patum és un extraordinari document d'expressió cultural, popular i tradicional. Un veritable tresor etnològic, històric, artístic, sociològic i teatral. Fixeu-vos bé, parla de document d'expressió cultural i de veritable tresor. Per això, anomenar-la només una festa se li queda curt. Com en tot acte d'aniversari, no hi podia faltar el pastís ni les espelmes, que en aquesta ocasió van ser bufades per la generació de 2005. Els joves, que com en el cas del Patrimoni de la Humanitat, enguany han celebrat 18 anys. L'acte el va cloure l'alcalde de la ciutat, Ivan Sánchez, amb un missatge d'agraïment a les persones que van encarregar-se de la candidatura, als homenatjats i també a tots els alcaldes que han treballat pel bé de la Patum. I evidentment tenim el tresor més important de les nostres vides. També m'agradaria agrair moltíssim a tots i un dels alcaldes que han passat per l'Ajuntament, també tots els regidors i regidores de Patum, perquè sense ells fa 18 anys la UNESCO no ens hagués declarat Patrimoni de la Humanitat, i a tots els alcaldes que vindran després de mi, perquè tenen molta feina per endavant. No em vull allargar, jo sempre m'agrada recordar una frase del Salvador Vinyes que diu que la Patum, l'individu, no és res. El més important de la Patum és el col·lectiu. Per tant, bergadanes, bergadans, moltíssimes felicitats, perquè la Patum és de tots vosaltres. Bona nit. Després de la part més institucional, la celebració va continuar al balcó de l'Ajuntament amb un espectacle inèdit de bombolles de sabó amb el conegut Pep Bou i l'acompanyament musical de la cobla Berga Jove, que va interpretar diferents peces patumaires que feien bellugar a totes les persones que omplien la plaça.